Jo tenia moltes ganes perquè realment hi ha un seguit de projectes que vull poder acabar, perquè em sento molt compromesa personalment en aquests projectes, i doncs endavant, aprenent de tot el que s'ha d'aprendre, perquè realment aquest mandat del que sortim ara ha sigut el mandat més dur de la democràcia. És un mandat on jo crec que a partir de la resiliència que hem desenvolupat, la resiliència és la capacitat de fer front a les adversitats, doncs ens ajudarà molt això. Un equip renovat, que ja en el seu moment ja es presentarà, ens permetrà 4 anys més de bona feina per Cardedeu. Mira, per exemple, la prioritat d'afermar més l'escola d'adults, els serveis, diguem-ne, paral·lels, el que és l'ensenyament al llarg de la vida, entès des del 0 fins als 99 anys. Això és prioritari, perquè l'atur es combat també amb formació, amb gent que li donem una segona feina, una segona oportunitat. Aquesta és una prioritat. Tot el que és el servei a les persones, i especialment hi ha un tema que en aquest mandat no ens n'hem sortit, que és el de fer vivendes a un lloguer molt econòmic amb solars municipals. Això és la segona qüestió que és prioritària. El desenvolupament de la vida econòmica. Nosaltres portem molts anys anant a darrere d'inversors que et diuen sí, Cardedeu és un bon lloc per invertir, perquè en aquests moments no inverteix ningú. A dintre de l'Ajuntament, la transparència. Estem ja fa mesos que estem treballant amb la transparència. El vilatà encara no li arriba, li arribarà properament des de la web, i quan haguem canviat el motor de recerca, que la nostra web no és fàcil, però properament tindreu el portal de la transparència, on hi haurà un feedback amb vilatans, ajuntament, important, com hi ha altres municipis, com pot ser Terrassa, com pot ser Cornellà, o com pot ser Premià de Mar, per posar exemples, eh? Diríem que aquests són els punts claus. I després hi ha dos punts finals que engloben a tot, que és millorar el trànsit per Cardedeu, això és molt important. Penseu que quasi la meitat dels vehicles que ens travessen no es queden a Cardedeu,